la gloria de València. Se n'anà cap a dins per a veure... Suposo que el primer serà veure si té trencat el nas. I Rafa, que continua a la seva, ara sí que és de 3, 16-10, per a respondre el triple de Will Daniels. Ara Rafa que s'alça, el triple que entra, reacciona València Bàsquet amb el triple de Rafa Martínez. I un triple que fa història, Lluís. En este triple Rafa Martínez ja és el millor triplista de la història del València Bàsquet, també a Europa. I els que ens queden per veure. És que li queden a Rafa. Molt ben treballat per part de València Bàsquet en un moment important. Mira el bloqueig cego, el bloqueig indirecte per a Rafa, per a l'eixida del tirador. Se queda enganxat ahí en aquest bloqueig el seu defensor i castiga Rafa. Castiga ràpidament. Quan ha entrat ja Faberani a pista, a punt de... Joaquelati, la penetració del nord-americà. Obri Markovic per a Rafa, el triple que entra, 42-49. I en porta ja de 7 punts, Rafa, Impressionant, i de parat pràcticament, Ara el triple que vola de Rafa. Per cert, el partidet de Rafa... El partit de Rafa... En porta 20 ja, I Jasinekov també no toca el valor per a llançar, pues mira, una errada. I ara el llançament de Rafa, que està infal·lible. Rafa està infal·lible. Tot el que ha tirat... Dic que n'hi havia personal, sobre Dolman en l'acció. Millor triplista europeu del València Bàsquet, Un orgull, no? Superar aquestes xifres és tot un orgull per mi i res, estic a casa.